L'Eliana informa. L'alcalde de l'Eliana, Salva Torrent, ha visitat el barranc de Mandor en companyia de tècnics municipals i representants de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, per a sol·licitar que s'efectuen els treballs de reparació pertinents en el col·lector que existeix en aquella zona. La Confederació ha assumit aquestes reparacions amb una inversió que ascendeix a uns 700.000 euros. La inspecció a aquesta zona ha servit per a constatar que existeixen esquerdes en alguns trams, mentre que en unes altres la cobertura s'ha derrocat. Això suposa que, quan es produeixen pluges abundants, el col·lector veja sobrepassat el seu cabal i acaba inundant-se el barranc de Mandor. La Confederació repararà al voltant de 300 metres del col·lector que passa pel nostre barranc i a més farem una neteja del barranc, sempre amb l'esperança de que en un futur puguem recuperar el barranc com un espai emblemàtic i un espai lúdic per als nostres veïns i veïnes. L'obra té una inversió aproximada de 700.000 euros i serà sufragada al 100% per la Confederació, la qual cosa també és una bona notícia per a tots nosaltres. L'Eliana informa.